Ei, nois, aquí un nou vídeo de Clash of Clans i estem aquí amb un convidat especial, l'Ivan. Hola. I avui anem a comentar atacs amb sanadores, gegants, trencamús i arqueres i sanadores. Què et sembla, Ivan? Bé, Bueno, malament. Com acabo de tenir les sanadores, no és que siguin molt bo atacant amb elles, però mira, anem a provar. I vinga. Massa pocs recursos té aquesta. El que ens interessa a nosaltres és aconseguir els 2 recursos, perquè ara necessitem millorar moltes coses. I aquesta aldea... On té sentieri? On té sentieri? No té sentieri? Doncs si no té sentieri ja està a l'atacar. Doncs a veure, per on puc entrar? Vale. Per on creus que podria entrar? No ho sé molt segur, però... Jo estic molt segur d'això, però com tu trobis. Jo crec que vaig entrar per aquí. Ràpid, ràpid. I abans per aquí. La senadora que vaig curant-los. I ara arqueres que vagin ajudant a la gegant. Tramasin. Ara aquí... La verda. No. Ha explotat, que bé. Vale, aquí podria posar un hechizo de curació. I si per aquí uns quants trencamús. O quina mala sort amb la trampa de bot. Bueno, a veure si pots fer alguna cosa. Sí, a veure si aquest trencamú... Vinga, per després que entrin els gegants, vale. Perfecte. Jo crec que va prou bé l'atac, perquè com no hi havia antiaeri, hem pogut fer que la senadora visqués tot el rato. I com els gegants estan cobrint a les arqueres, i aquí jo crec que vaig a posar l'últim hechizo de curació que curien aquells gegants. A veure si funciona l'atac. Sí, jo crec que sí, va prou bé, però ara hem de posar arqueres perquè si no la destrucció ningú la farà. No. Vaig a posar per aquí unes arqueres, unes quantes arqueretes. La torre d'arquera està disparant a la senadora. Tu què creus, que aguantarà la senadora o no? Jo no estic molt segur, però... A veure que... Mireu, la senadora està a punt de morir, Mireu, la senadora ha mort. Ha mort la senadora. Bueno, és el que hi ha. Una estrelleta, a veure què podem fer. Crec que li podríem fer 2 estrelles i 3... Ui, 3 ho veig ja un poc just. Sí, bueno, podria ser, però... 2 sí, perquè mireu totes les arqueres que estan apuntant a l'Ajuntament. Sí, això pot ser que tinguis 2. Sí, i 2 estrelles. Sí, així. 3 no, A veure, si és 3, ja aquí... Sí, 3 impossible. Si no hi ha algun bug o alguna cosa del joc que... O sigui, que vagi malament... No, les 3 estrelles no, però anem a deixar aquestes arqueres a veure si aconsegueixen un poc més de recursos. Bueno, han agafat 2 estrelletes, no? Sí. I també un bon botí. Sí? Vinga. En castellà. Vinga, ara cercaré d'estar aquí rompent tota sola aquest recol·lector d'elixir i jo crec que sí, ens retirem ja. Sí, perquè l'anàvem a matar, és una i Sí. no daria molt. 152.000 de bé, va bé aquest atac. Anem a fer aquí una petita transició, posarem les tropes a entrenar i ara tornem. Com veieu, estem aquí una altra vegada després de la transició amb totes les tropes fetes i clar, amb el nostre amic Ivan una altra vegada. Hola. I anem a tornar a atacar a veure si tenim la mateixa sort i ens toca un que també, mare meva, que difícil, que també no tingui antiaeris o que tingui antiaeri fora. Que no té massa pocs recursos. Volem un que tingui molts recursos. A veure... No, 50.000 crec que no. A veure... 201.000. Està bé. Quin botiràs, tu. Sí, bueno... Sí, posem... Vale, posem 2 gegants per aquí.
He pensat una cosa amb la senadora. Tendria que haver una senadora que curés la senadora. Tens raó, així mai moriria la senadora. Estaria bé, Sí, estaria bé. molt bé. I posem ja la senadora per a gegants. Bé, senadora. Llavors dos. Vinga, va, en les arqueres anem netejant per aquí i vaig a posar un altre hechizo de curació. El poso aquí, que curin els gegants. Però aquestes defenses fan molt de mal, Sabeu? Ja, només nos queda un gegant, mare meva. No crec... I la senadora... Ja, No, he Mira. dit... no hi ha gegants. ja no hi ha ningú gegant. Bueno, no ha sortit molt malament, no ha sortit molt bé. La senadora no té aquí de curar. Aquí curar. Curar. Mare meva, pobra senadora, és nòmada. Ja no està sent la senadora. No ha anat. Bueno, això és el típic que te passa en un fail. Tu dius, oh, mira, que faci que és aquesta aldea. I després fas un fail, un típic fail, que no robes ni una gota d'elixir. Un error. Ai, ja està. Ai, mare meva. No tens I a més trenca. perdent copes. Quin botiners, 1944 d'elixir. Estic flipant, mai havia agafat un botí tan gros. Jo crec que podríem intentar fer un altre tap perquè com ha estat un fail, jo diria que podríem intentar millorar un poc aquest atac. Una altra transició. Després del fail que hem fet, ja tornem a ser aquí amb totes les tropes llestes i anem a intentar atacar com el primer fàcil, amb recursos i sense antiaeri o antiaeri fàcil de destrossar. I esclar, també tenim aquí el nostre amic Ivan. A veure si ara no fem un fail. Sí. Ai, és que ara no ens surt ninguna. No. Vaja, no hi ha ninguna. I és que no surt ninguna. En el principi no ha sortit superpronta i ara ninguna. Buscando rivales. Aquesta no, massa pocs recursos. Massa pocs recursos. És que no trobem ninguna. Ara ninguna. Ja. 76.000 de... Està un poc difícil. Ai, no, millor no. Millor no. A veure aquest... No. 8.000 i són 1.000 d'elixir. No. Aquest recursos no. És que si anéssim a per copes ja haguéssim atacat, però com anem a per recursos... I per quant te conformes d'elixir o d'or? Home, 100.000 de cada estaria bé, però és que menys no val la pena. Ja. I també si és molt difícil. Ja. Que 59.000 no. Ai, No surt. és que... Oh, aquest sí. Jo crec que podríem entrar per aquí, i a veure, posem aquí. A veure, aquest... Gegants, vale. Trencamús per aquí. Trencamús. Una curació. Tots els gegants que tenim. Quan petin sentieri poso la senadora. Vinga. Destrosseu sentieri d'una vegada que s'acabarà l'hechizo de curació, si us plau. Ja. Ja està. Vale. Vaig a posar aquí un altre hechizo de curació, sí. Per aquí? Sí. I aquí unes quantes arqueres, perfecte. Arqueres... Les arqueres són les encarregades d'agafar tot el botí. Els gegants l'únic que fan és distreure les defenses perquè no matin les arqueres. Per aquí, això, tot això per aquí. Vaig ajudar també un poc en els gegants amb unes quantes arqueres. Jo crec que en aquest sí que no serà un fail. No, aquesta pot ser que guanyem. Aquesta li fem les 3 estrelles si no és per els temps. Mira tots els gegants que han sobreviscut. Sí. I tot. Vaig a posar Mira. totes les arqueres per aquí. Si encara agafem el mag... Mira, ja està. Mira, és que... Ja no hi ha defenses, no? No, ara els gegants ja ataquen els edificis. Si no és per els temps, jo crec que li faran les 3 estrelles. I si no li fem les 3 estrelles, ens hem endut un molt bon botí. No, sí.
s'estreia segur. Bé, per fi, després d'un fail, fem un atac bé. Les estem deixant secs, Sí, no li queda res. Pobre home, dona. Ja no ho sabem perquè aquí com és àrab, xino, no sé. I jo almenys no sé. Què estrelles? Mira, que bé. 85.000 d'or i 101.000 d'elixir. Això sí que està bé. Això no està menys. I ara anem a posar alguna cosa perquè si no la gent aquí aprofita i m'ho roba tot. Jo crec que podríem posar... Si un morter a millorar jo crec que estaria molt bé. Si anem a posar aquest morter a millorar i de pas anem a fer algun muret, un mur i crec que ja no tenim més or. Això és teu, no? I ara amb l'elixir no podem fer res aquí en el laboratori, doncs anem a posar el mateix exèrcit. Una senadora... Bueno, ja ho acabarem de posar després del vídeo i esperem que us hagi agradat. Sí, a veure si us ha agradat, no? Sí, que li doneu a like i fins una altra. Adeu! Adeu!